Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport, benvinguts a este programa d'informació esportiva on avui i en una setmana especial anem a parlar d'atletisme. I és que en les properes setmanes tindrem una nova cita a la pista Toni Herreros de Gandia en l'atletisme i a més amb l'atletisme de moltíssima qualitat com és ixe trofeu internacional d'atletisme que a més este any porta moltíssimes novetats en la seva tercera edició. Ja està marcat en el calendari per al proper 1 de juliol i és una de les cites marcades també per a l'atletisme pràcticament de tot el país i este any inclús a nivell internacional i per eixe mateix motiu bueno, volem comentar en què consistirà eixa tercera edició del Trofeu Internacional d'Atletisme organitzat per el Club Atletisme Gandia Alpesa. I per eixe mateix motiu tenim amb nosaltres a dos dels nostres representants, a Nacho Benítez, president del Club Atletisme Gandia Alpesa. Molt bona vesprada. Bona vesprada. I com sempre també està amb nosaltres bueno, el nostre col·laborador d'atletisme com és Juan Martos. Juan, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, 1 de juliol ja està tot engestit. A partir de les 7 de la vesprada tindrem aquest trofeu internacional d'atletisme que este any ve amb moltíssimes novetats. Però ara parlarem de les novetats. En primer lloc, bueno, imagino que tenim moltes ganes, no?, de que arribi aquest 1 de juliol, no? Efectivament. Estem il·lusionats. Jo crec que enguany ho han posat tot damunt de la taula. Volem, bueno, pues, com se sol dir, pegar una punyada damunt de la taula i disfrutar, gaudir d'esta nova, nou concepte, no? Han creat un nou concepte que és la nocturna borgiana de Gandia, perquè la nostra idea va ser tres conceptes principals. Uno, l'esport, per supost, en 40 atletes internacionals de 27 nacionalitats diferents, emitint en streaming des de la Real Federació Espanyola d'Atletisme per a tot el món, a nivell mundial. La segon, superimportant, que hem inculcat enguany en el tema de la cultura, de vendre les nostres bondats, de la nostra història, de la família Borja, inculcant-la a l'esport. Anem a tematitzar aquest evento, anem a fer un cap de setmana en el qual anem a tindre diverses activitats, anem a vendre les bondats de la ciutat i la història de la ciutat. I per tercer punt, no menys important, anem a invertir en el turisme de qualitat, com considerem que són esportistes a nivell internacional, deportistes que pròximament seran olímpics, la gran majoria, i anem a intentar que Gandia siga la ciutat per excel·lència de l'atletisme i que turísticament se puga vendre la ciutat de Gandia com a una gran ciutat per entrenar, per exemple, en aquests mesos des d'octubre a març, que fa tan bon clima així i que aquests atletes d'Europa de l'Est no poden entrenar perquè allí fa molt mal clima, aprofitar el clima, les bondats del clima de la ciutat i aquesta meravellosa pista d'atletisme que té Gandia per a poder pues, bueno, vendre aquestes bondats que la ciutat ofereix. La veritat és que pinta molt bé, ara parlarem també d'aquesta segona part, no?, d'aquest Gandia Training Cup, però Nacho, m'imagino que per al club, bueno, que s'assente també este meeting nocturne, no?, que soleu fer ja des de diverses edicions i que damunt este any augmente, no?, nacionalitats, nivell dels atletes que van a participar, dels que ara parlarem, i evidentment també aquest atractiu turístic que té la nostra ciutat, bueno, m'imagino que és molt important per a vosaltres. Sí, la veritat que enguany, com deia Juan, hem volgut donar un passet avant. Una volta ja l'any passat vam fer la segona edició, una vegada havent passat aquests anys que de pandèmia, mm-hmm, que en el qual no es va poder realitzar, i mirant a veure què podíem fer per intentar créixer com a, una vegada ja el míting està consagrat, està estabilitzat des del calendari nacional i amb l'ajuda de l'Ajuntament de Gandia, pues hem volgut anar un passe més i enguany, com vegeu, és trofeu internacional. Això què suposo? Que, com bé deia Juan, poden vindre número infinit d'atletes internacionals. I és de veres que des de que van llançar això, que va ser l'altre dia, que diu, estan avassallant-nos de veres de missatges per Instagram, en correu electrònic, d'atletes, de tota... L'altre dia la Recordman Argentina de triple salt també que es va proposar, vull dir, que sí que està llegant una resposta molt bona i això ha sigut perquè hem volgut nosaltres donar un passe més i donar-li aquesta categoria d'internacional, en la qual no tenim límit d'atletes internacionals i avui que això també col·loca Gandia dins d'aquest panorama internacional de proves d'atletisme en pista. I una altra característica del que parlàvem, el que te deia en Juan, que hem volgut donar-li d'alguna manera a veure com ho reinventàvem per intentar unir o cohesionar el que és esport, el que és cultura, el que és turisme. I per això vam veure un poc així una continuïtat, no?, de lo que és la història, no?, viva de Gandia, com és el Ducat d'Esborja i la família Borja, pues, bueno, tinguent esta
canviant el nom també a Nocturna Borja de Gandia, amb totes aquestes activitats que anirem fent paral·lelament i que intentarem també plasmar i que es conega també una manera que l'esport sigui com un altaveu no, de la cultura nostra i de Gandia. La veritat és que Gandia, no podem negar que té, és una ciutat que a nivell climatològic és una autèntica passada durant pràcticament els 365 dies de l'any, i la veritat és que es pot aprofitar molt precisament per això. Mira, jo volia ensenyar el cartell que està preparat per a precisament esta nocturna borgiana, no, este trofeu internacional, i ja simplement veig el cartell i ja veiem la qualitat dels atletes que estaran amb nosaltres este proper 1 de juliol, no? Veiem així, evidentment, el baluarte de l'atletisme a la nostra ciutat, com és Quique Llopis, no? També està Darwin Echeverri, que és un grandíssim. Bueno, i a part també tindrem grandíssims atletes. A mi m'ha cridat l'atenció, per exemple, que Fàtima Diame estarà, una atleta olímpica en longitud, en triple salt, estarà en Gandia eixe proper 1 de juliol, i més atletes, no? Són molts. N'hi ha moltes, però sorpreses, clar. I dona compte que tenim, bueno, en l'elenco, tenir la gran sort de tindre així el seleccionador de la selecció espanyola de relleus, de 4x400, per tant, probablement, quasi íntegrament els dos relleus poden passar un cap de setmana així per a gaudir de la competició, per a gaudir de la unió, no? En el seu seleccionador. Anem a intentar comptar en el màxim d'atletes possibles, perquè són dades en les que tots estan competint, en les que tots volen estar en tots els puestos, perquè són dades molt, molt importants per a ells, per a poder fer marca. Pues estem parlant d'Ocillos, estem parlant de Samu, estem parlant dels grans atletes espanyols, internacionals, inclús altres que vindran de fora per el nivell de la prova, però em vull contar, per exemple, en este cartell en Olaya Schaffer, sí, la nostra atleta de casa. Claro, hem comptat en tres atletes internacionals. Bueno, Olaya va ser en breu, consideren que va ser una atleta també internacional, és una aposta de joventut que hem volgut, però són tres atletes de casa, vull dir-te, que entrenen en Gandia, que viuen en Gandia, que gaudeixen de Gandia, que estan en el grup de Toni Puig, i que consideraven que podem portar altres imatges internacionals a considerar que n'hi ha que apostar per Gandia, n'hi ha que apostar per la gent de Gandia, i el que sempre, la nostra aposta des del Club d'Atletisme Gandia, des que es va fundar, va ser que aquests atletes entrenen, visquen i competisquen en Gandia. I aprofitar aquesta oportunitat que tenim en l'atletisme per a vendre permís de l'esport la ciutat de Gandia. Molt bé, ara parlarem, perquè clar, estem parlant d'esta nocturna borgiana, que es tindrà lloc l'1 de juliol a les 7 de la vesprada, però no es tanca, com bé dèieu fa un moment, a este únic 1 de juliol, sinó que tant el dia d'abans com el dia després tindrem activitats relacionades amb la ciutat i amb l'atletisme. I si vols anem, i si voleu anem desgranant-les un poc, no? En principi, el dia d'abans hi haurà una gran presentació i una taula redona en les que m'imagine, bueno, que parlareu d'atletisme i de turisme, no? En què idea teniu per aquesta presentació i aquesta taula redona? Sí, pues un poc que sigui intent, no? De tot el que hi ha relació amb el Borja, pues, volem fer la roda de premsa, una presentació de lo que és el míting oficial el dia abans, i a continuació fer com una taula redona amb la presència, pues, de Toni com a seleccionador nacional, amb Quique Llopis i amb algun atleta, inclús estem mirant a vol seleccionador nacional, algun atleta convidat, per parlar un poc la unió entre atletisme, salut, rendiment, turisme. Estem acabant de concretar, però realment va ser, volem que siga el tret d'eixida, no, de lo que serà d'aquest cap de setmana de Gandia, de Borja i de l'atletisme. Imagina que, posats això, la idea seria fer-ho en un lloc emblemàtic, no, relacionat amb els Borja, no? La idea que li van plasmar és intentar fer el Saló de Corones del Palau. Sabent lo complicat que és, perquè és complicat, més, sí, els mesos d'estiu... Però bueno, anem a intentar lluitar-ho per intentar fer-ho, perquè sempre, vull dir, no, sempre li dona un poc més de... I ja que ens hem clavat amb el tema dels Borja, pues volem, creiem que estiga tot un poc, no, teatralitzat, un poc tot, que siga tota la vibra esta de l'aquella època, intentar també, pues, que durant el míting també hi haurà, anem a intentar ambientar, no? Imagina que és que... Clar, aquesta és la idea, fer, la idea, no? És intentar ambientar tota la pista de lo que puguem també, pues, amb això, com farà, com si mos passarem, no? Tirarem arrere un poquet en aquella època, intentar, pues, donar-li aquest... Jocs medievals. És correcte, sí, un poquet de jocs medievals. I aquesta és un poc la idea, i també continuem en això, pues, el dia següent volem fer una visita guia, per a tots, sobretot per als atletes que vinguin de fora, que puguen conèixer de primera mà la història, no? La intrahistòria que hi ha darrere del Palau Ducal, que és molt interessant, i així convida tots a anar. Jo vaig estar fa poc i és algo que sempre ho tenim ahir, i al final no li donem el valor que té. Sí, I acabant també amb un dinar, bueno, com tenia que ser, no? En Gandia, pues, d'una fideuà,
que ens la faran, us imagina't, Juan, l'associació de... Sí, l'associació gastronòmica de la Fideuà, ja ens han posat en contacte amb ells i estan pues, desvanits, no? De que hagin, és l'últim, el tema de turisme i la gastronomia és molt important, i consideraven que tots aquests atletes que van a vindre de fora, internacionals, que després van a vendre els nostres valors, i van a dir, vam anar a Gandia, ens van tractar de lujo, n'hi ha que tornar, n'hi ha que fer alguna concentració en el nostre equip en Gandia, Gandia és un lloc espectacular, pues, la gastronomia, per a ells, els atletes, els esportistes, l'alimentació és molt important. Uh-huh. I com no vendre el nostre plat gastronòmic per excel·lència, que és la Fideuà de Gandia. Anem a parlar en Avelino i anem a intentar que ell ens faci la Fideuà i ens expliqui les bondats d'aquest plat gastronòmic mediterrani, que pues, indudablement és un poc tancar, no? el cercle de totes les bondats d'aquesta ciutat en molt poc de temps, poder mostrar aquesta ciutat de cara a l'exterior de la millor manera possible. Sí, la veritat és que un hito, no? M'imagino que ja la guinda, no? Com sol dir-se, d'este pastel, seria que vegueren també el 2 de juliol, que vegueren la platja, que digueren, ostres, ho tenim... Tenim un altre... Donald Conter, com li han pegat la volta a tota la història i com han pensat, perquè aquesta idea porta mesos, no? Treballant-la. Hem tingut moltes reunions, molt de brainstorm, i tu saps que en l'agència de comunicació ens agrada molt, i és la meva passió, a títol personal, m'ho ha agarrat com un reto personal, i en una de les pensades que van pensar, n'hi ha que portar-los a la platja sí o sí, a estos atletes. Entonces van parlar amb els germans Chinchilla d'Apartamentos Gandia, que tenen la sort, pues, de tindre una empresa en els millors apartaments de la platja de Gandia. Per a ells és més còmode per als atletes vindre a apartaments, perquè ells necessiten una alimentació especial, no volen menús, no volen tal, volen menjar aquests dies de competició un menú molt especial que es fan ells. Entonces van tindre la sort de que els germans Chinchilla d'Apartamentos Gandia entraren com a partners, i ells s'han involucrat des del minut zero en el projecte, de fet, tant en este com en el training camp Gandia, per a portar aquesta qualitat de turisme a la platja, al seu negoci. Han pensat que és un bon negoci portar aquest tipus de turisme, i automàticament se van volcar i ens van cedir diversos apartaments per a aquests dies, per a portar a tots aquests atletes internacionals, perquè al final també el cost és molt elevat de portar aquests deportistes, avions, hotels, alimentació, i després el caché que ells tenen. Entonces nosaltres hem fet una inversió tremenda i hem buscat un munt de partners, d'empreses privades, perquè considerem que l'Ajuntament de Gandia ha d'estar ahí, ha d'estar per apoyar-nos, per ajudar-nos, però no ha de financiar res. N'hi ha que ser intel·ligent i n'hi ha que buscar financiació privada, i de fet totes les empreses de la comarca, tot el sector hosteler de la ciutat s'ha volcat en este projecte, estem desvanits, i d'ací vull donar les gràcies a tots aquests patrocinadors, que tenim un munt de patrocinadors que van a pagar els premis, inclús els germans Chinchilla, que des del minut zero diu el que necessiteu. I sobretot que hem pogut ampliar, o sigui, mantindre les empreses que l'any passat van confiar en nosaltres amb aquest sponsor per prova, perquè és una cosa que vam voler llançar, que era que n'hi havia empreses que per una quantia pues, fent l'esponsor d'una prova. Sí. Pues, enguany hem duplicat això, hem passat de 7 a 14. Hem mantingut les que teníem i s'han sumat moltes altres més, que tot això al final el que ens ha donat peu a poder també pegar un passet avant i intentar ja plantejar-nos la idea de llançar un nivell internacional i de poder portar així atletes de cert renom, a part dels que ja tenim així, que ja són molts. Ja en són molts. El grup d'entrenament de Toni, amb ara que ha arribat Camilo, que és un colombià, que és subcampió panamericà de senda o valle, de senda o metres tanques. També tenim a... Està Kevin Sánchez. Està Leo. Claro. De munt ara també m'ha confirmat Toni parlant en ell, que bueno, n'hi ha alguna cosa que encara no puc dir, perquè està... acaba, clar. Però, per exemple, vindrà David García Zurita, que és campió europeu de juvenil, forma part del relleu també, que va estar en el Mundial d'Istanbul, també del relleu. Vull dir, i a veure si així anem poc a poc tancant ja un poc. Clar que és que encara estem a un mes i encara està tot, la letra encara tenen que confirmar, estan en processos d'admissió, estan ahí mirant a veure tal, però bueno, la idea és a veure si fem un bon event. La veritat és que pinta molt bé, i tot això acaba revertint, i és un poc també la idea que hem llançat a l'inici, no? En eixe Gandia Training Camp, no? Que és una idea que sorgeix, bueno, que ho vam parlar sense anar més junt fa uns dies a Ser Deportivos, i que bueno, busca que Gandia siga seu, no? A veure si ho expliquem bé, Gandia siga seu de l'atletisme per tot el que té, no? Perquè per tindre una pista Toni Herreros de Gandia, pues, pista d'atletisme Toni Herreros, que és espectacular, per tindre un clima que ajuda molt a tindre, bueno, pues, durant pràcticament tot l'any atletes, bueno, sense anar més junt, Gandia és ja
venen atletes, si no recordo mal, no fa molt va estar la selecció espanyola de paratriatló en Gandia fent els seus entrenaments, hem sigut seu també de molts equips de ciclisme que venen a Gandia a fer els entrenaments previs a les grans proves, l'EAC Tour, l'EAC La Vuelta, l'EAC El Giro, etc. I el que volem és que l'atletisme també acollisca, no? Atletes internacionals que estiguen preparant-se les seves proves i en lloc d'anar-se'n, pues, sense anar més junt, a la Nucía, pues, que se'n vinguin a Gandia. No? Efectivament, tenim totes les bondats, esta pista d'atletisme, esta ciutat té totes les bondats per a rebre aquests atletes. De fet, estem en un any molt important, és un any olímpic. Val? Entonces, bueno, tota Europa de l'Est està, anem a convocar, tenim la sort, com ha comentat antes, de tindre a Toni Puig, que ell va ser un poc el fil conductor. En el projecte de Gandia Training Camp, este, bueno, estic jo un poc portant el tema de la comunicació, però està Nacho Benítez apoyant-los en el tema d'Ofiosport, de la seva clínica, perquè és molt important tindre un fisio a peu de pista. Anem a tindre a Darwin Echeverri, que va ser un poc la imatge d'este projecte, perquè controla molts idiomes, ell ha treballat en, este, en un projecte paregut en La Palma, i sobretot, bueno, Toni Puig va ser una, la persona que ens va ajudar a obrir aquest tema. Encara no has començat la, el projecte i ja tenim diversos grups que ja han confirmat que van a vindre a partir d'octubre, d'octubre a març, i bueno, estem, estem exhaustos, estem emocionats, estem, tot l'esforç que estem fent en el míting internacional és per a que siga el pistoletazo, diria, mai millor dit. Estem en estacos i anem a fer una gran carrera de sprints perquè aquest projecte en un any, un parell d'anys se consolide i tinguem pues, milers de visitants anuals a la nostra ciutat de turisme deportiu de qualitat. Una forma de desestacionalitzar, sense dubte, també la nostra ciutat, és un dels grans objectius a nivell consistorial, no?, de qualsevol municipi de la nostra zona, evidentment Gandia també, i això ajudarà, no?, entenc també, m'imagino que hi haurà, això ja veurem, no?, algun tipus de relació amb l'Ajuntament, però entenc que, bueno, pues que el Club Atletisme Gandia el PES en aquest cas serà un poc el que doni la mà a l'inici de tot això. No? Sí, la idea és un poc que com tot va sorgir ja fa abans del Covid, vam estar en Tenerife en una concentració i ahí vam veure que era una manera de poder també de pensar nosaltres com podem financiar-nos, una manera de dir, ostres, pues, d'aquesta manera podem fer-ho. Després es va fer també en La Palma, a través de Samu García, i jo pues, tenia la sort de tenir prou relació, sí. I em va contar un poc el projecte i van dir, ostres, i per què no ho portem així? I és que ara fa poc, en aquestes festes de Pasqua, van hi haure dos grups de txecos que es van posar en contacte al nostre correu. I clar, jo sé, el que vaig es va derivar a la fundació, perquè al final nosaltres de moment no tenim això. Però això el que ens va fer més dir, ostres, és que igual, i sí, de realment ja comencem a pegar el pas abans que ens feia falta, que ja portem temps, no?, per pegar-li voltes. I clar, la idea és un poc això, ser un poc esos gestors i ser un poquet també, que sigui una manera també de per què no, i des de la Xina, que el club pugui ser també una manera de financiar-se i ser també un poquet la cara visible d'aquest projecte, clar. Bueno, doncs poquet a poquet, segur que anirà creixent aquest projecte, la veritat és que pinta molt bé. Però el que és segur, d'aquest projecte ja parlarem més tranquil·lament, quan tinc així un poc més de cos, però el que és segur és que l'1 de juliol tindrà lloc el tercer trofeu internacional d'atletisme, la nocturna Borgiana de Gandia, amb grandíssimes atletes, ja tenim així a tres que estan a la nostra pista d'atletisme de Gandia i que junt a ells vindran molts més atletes i que, bueno, viurem un cap de setmana d'atletisme, de turisme, de ciutat, de cultura, de gastronomia i a més, amb gent de fora, Xina, que segur que serà un cap de setmana de 10, no? Per cert, Marc, que s'ha oblidat algo molt important. Molt important. Esta retransmissió se va intentar fer des d'esta casa, la retransmissió, l'streaming que vam a compartir des de la Real Federació Espanyola d'Atletisme, i el senyor Marc Oliva i uno presente, pues probablement siguen els que facin la retransmissió a nivell internacional d'esta competició. Vull dir-te que així tots guanyem en este projecte. Bueno, pues en esta cara de sorpresa que veuen en les seves càmeres en quede, però bueno, anirem parlant, queden tres setmanes per davant. Moltíssimes gràcies, perquè ens queden sense temps. Nacho Benítez, president de l'Atletisme Gandia al PESA, moltes gràcies. Gràcies. I Juan Martos, que sempre està amb nosaltres, moltíssimes gràcies també. Estem en contacte, com sempre, i seguim fent esta xerrada d'atletisme que fem setmana rere setmana. Per cert, no vull acabar sense preguntar-te, Nacho, este dissabte n'hi ha jornada per la permanència? Sí.
Que esperem. Que esperem. Sí, és que se me n'anava del cap, dic, vull preguntar abans d'acabar. Com el València, hasta última hora patirem. Però patirem, però ens salvarem. Intentarem com el València salvar-se, esperem que sí. I bueno, tenim el primer equip en pista, en Durango, jugant-nos la permanència. I també volia ja aprofitar perquè tenim a dos atletes que estan al Mundial d'Àustria, de Trail Running, que és Rosa Lara i William, són dos atletes del club que estan representant una a la selecció espanyola, a la selecció paraguaya, i que també, pues mira, tenim una setmana entretinguda. A tope. Anirem contant, com sempre, a Telesafor i també en Ser Deportius Gandia. A vostès, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Demà tornem, com sempre, amb més esport.